Bona tarda. En els darrers 8 anys s'ha reduït l'ús del vehicle privat a Terrassa d'un 7% i es va més a peu i en bicicleta, el que suposa un 50% del conjunt. L'ús del transport públic s'ha incrementat en 2 punts. Són dades d'una enquesta municipal d'inicis d'any que s'ha conegut avui en la presentació de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, en què Terrassa també participa. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Es constitueix el nou Consell Municipal de la Gent Gran. És el primer consell que es renova en el nou mandat, coincidint amb l'acte institucional del Dia Internacional de la Gent Gran a Terrassa. Descobreixen més de 1.200 plantes de marihuana al barri del segle XX. Els Mossos d'Esquadra han detingut 2 homes de Terrassa per delictes contra la salut pública i de defraudació de fluid elèctric. El Terrassa 1906 es col·loca líder en solitari del grup segon de la primera catalana amb 12 punts. Aquest diumenge ha sumat la quarta victòria consecutiva en superar per 0-1 el Vilaseca. Terrassa redueix l'ús del cotxe, però no millora la qualitat de l'aire. La ciutat se suma als actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura amb una pedalada popular, organitzada per Parc Vallès amb el suport de l'Ajuntament. Serà aquest proper diumenge. Terrassa se suma als actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura amb una pedalada popular, organitzada per Parc Vallès amb el recolzament de l'Ajuntament. Serà el proper diumenge 11 d'octubre. El recorregut serà de 9,5 km. La sortida es farà a la plaça Nova a 11:15 del matí i es preveu que els participants arribin al centre comercial pels vols de 12:45. Les inscripcions, que són gratuïtes, es poden fer fins dissabte a la botiga Decathlon o al mateix dia de la pedalada. Mentre duri, Parc Vallès acollirà diverses activitats relacionades amb el món de la bicicleta i adreçades a tota la família. Conscienciar sobre la manera de desplaçar-nos per la ciutat de forma sostenible i segura, però podem anar més enllà. Al final, el fet de desplaçar-nos és un acte quotidià que ha de contribuir a millorar la qualitat de l'aire que tots respirem i que posa l'accent en aspectes claus com el benestar, la seguretat, la qualitat de vida o la sostenibilitat en tots els seus àmbits. Coincidint amb la presentació, el responsable municipal de mobilitat ha donat a conèixer les dades d'una enquesta feta al gener d'aquest any a Terrassa. El document posa de manifest que es fan 728.000 desplaçaments en dies feiners. En els darrers 8 anys s'ha reduït l'ús del vehicle privat del 45 al 38% i es va més a peu i en bicicleta, el que suposa un 50% del conjunt. L'ús del transport públic s'ha incrementat en 2 punts, passant del 9 al 11%. La reducció dels desplaçaments en vehicle privat són una gran notícia des del punt de vista ambiental, ja que suposen una reducció en el consum dels combustibles fòssils i, en conseqüència, una reducció de les emissions de CO2 amb efecte de canvi climàtic. La millora ambiental que això suposa no es veu reflectida, no obstant, en una millora a la qualitat de l'aire. Cal seguir, doncs, treballant per reduir la mobilitat en vehicle privat i introduir vehicles més ecològics. Les polítiques municipals que ho han de fer possible quedaran recollides en el Pla de la Mobilitat 2016-2021, que el consistori està acabant d'elaborar. Aquest dilluns s'ha constituït el Consell Municipal de la Gent Gran de Terrassa. El formen 37 membres, el nombre més ampli de representants de la seva trajectòria. El nomenament s'ha fet durant l'acte institucional del Dia Internacional de la Gent Gran. També ha servit per conèixer els guanyadors del concurs de fotografia Els meus ulls veuen. Aquestes són les 37 persones que formen el nou Consell Municipal de la Gent Gran, un fòrum de debat i participació que s'acaba de constituir aquest dilluns al matí en l'acte institucional del Dia Internacional de la Gent Gran a Terrassa. És el primer Consell que es renova en el nou mandat. Aquest òrgan existeix des del 96 a la ciutat, però en aquesta ocasió és el més ampli en número de representants d'aquests gairebé 30 anys de trajectòria. Hem d'avançar en tots els àmbits per fer més participatiu, més plural, més viu el nostre Ajuntament. Per això aquest és el Consell Municipal de la Gent Gran més representatiu
que hem tingut mai. Ballar s'ha compromès a fer tot el possible per acabar amb la pobresa energètica i els desnonaments que afecten aquest col·lectiu i ha anunciat dos programes nous, Àpats en companyia per a majors de 65 anys i Nadal per a tothom. La constitució del nou Consell s'ha emmarcat en el programa d'actes per commemorar el mes de la gent gran, 55 activitats que enguany porten per lema En marxa. Més enllà de l'envelliment actiu, la regidora Rosa Rivera ha expressat la voluntat de l'equip de govern de donar un pas més i desenvolupar polítiques inclusives on les mateixes persones grans siguin les protagonistes dels canvis. Polítiques inclusives en les que les persones grans participin activament de la vida social, econòmica i cultural de la ciutat. El mateix alcalde i també la regidora s'han referit al treball de l'Ajuntament per aconseguir l'adhesió de Terrassa a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. L'acte també ha servit per conèixer els guanyadors i guanyadores del concurs de fotografia per a la gent gran Els meus ulls veuen. De les 28 instantànies presentades per 10 participants de 60 a 77 anys, 3 dones i 7 homes, el guanyador ha estat Pere Rodríguez per Trampa. El segon premi se l'ha endut Frederic Santaulari per a Abstracció lumínica i el tercer premi ha estat per l'obra Gotes, de Joaquim Albà. El jurat també ha concedit 3 accèssits a les fotografies de Puri Ortega, Maria Pilar Carnicer i Antonio Gámez. L'Ajuntament de Sabadell es personarà com a acusació particular en la causa pel cas Mercuri, en el que hi ha implicat l'antic alcalde de la ciutat, Manuel Bustos. Així ho va aprovar el ple municipal del 2 de desembre del 2014 com a màxima institució local que ha de vetllar pels interessos corporatius i màxim representant de tota la ciutat. El ple municipal va considerar que s'han pogut lesionar els interessos corporatius i de la ciutat. En concret, l'Ajuntament de Sabadell es presenta en les diligències prèvies en 22 peces que es tramiten al jutjat d'instrucció número 1 de Sabadell. Més endavant, també es podria presentar en d'altres peces que en el futur es puguin presentar al jutjat i que representin un perjudici pels interessos municipals. El decret d'alcaldia designa els lletrats perquè assumeixin la defensa jurídica de l'Ajuntament, tot i que després es decidirà si es designa un advocat extern expert en dret penal. I de nou a Terrassa, la policia ha trobat més de 1.200 plantes de marihuana en una nau industrial del barri del segle XX. La policia catalana va detenir el passat dia 24 de setembre dos homes, germans i veïns de Terrassa, com a presumptes autors d'aquest delicte contra la salut pública i també contra l'empresa elèctrica. Aquestes són imatges d'una plantació de marihuana que han descobert els Mossos d'Esquadra al barri del segle XX. Es tracta de 1.217 plantes, 73 llums d'alt voltatge i 11 ventiladors. La policia catalana va detenir el passat 24 de setembre dos homes de 23 i 31 anys, de nacionalitat espanyola, germans i veïns de Terrassa, com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública i de defraudació del fluid elèctric. El descobriment va ser possible gràcies a les queixes dels usuaris dels edificis del costat de la nau industrial. Entre aquests edificis, una escola d'educació primària i secundària i una llar d'infants. Els dos germans, que no tenien antecedents policials previs, havien realitzat una connexió elèctrica fraudulenta, un delicte pel qual també han estat imputats. Qui ho anava a dir que a aquestes alçades, a la cinquena jornada de la primera catalana de futbol, el filial del Terrassa Futbol Club, el Terrassa 1906, estigués com a líder del grup? Va perdre la primera jornada a Sitges, però és que tot seguit ha encadenat 4 victòries consecutives. La darrera, per la mínima, i a les acaballes del partit, al camp del Vilaseca. El Terrassa 1906 s'ha col·locat líder en solitari del grup segon de la primera catalana amb 12 punts, després de sumar diumenge la quarta victòria consecutiva. Ha estat el camp del Vilaseca, a qui ha superat per 0-1, demostrant un cop més la rendibilitat que treuen els de José Luis Duque als seus gols. Els tarragonins han dut la iniciativa en el joc al llarg del partit, però no ho han sabut materialitzar en ocasions clares de gol a la porteria defensada per Carlos Morales. S'ha arribat així amb empat a 0 al descans. A la represa, els agarencs s'han anat traient la pressió del Vilaseca i han buscat l'era rival, creant perill sobretot en jugades a pilota aturada. Tot i això, els locals han gaudit d'una clara ocasió per marcar, però el xut d'Ortiz des de dins de l'àrea ha anat al travesser.
La sort s'ha posat de cara per al Terrassa Futbol Club, perquè poc després, en el minut 88, ha arribat l'únic gol del partit, quan semblava que el marcador ja no es mouria. A la sortida d'un córner i pràcticament sense voler, Lucas ha enviat la pilota al fons de la porteria. Dissabte, els de Duque tenen un bon examen per posar a prova el seu lideratge, ja que reben a l'Olímpic el segon classificat, el Sant Boià, que encara no coneix la derrota i està cridat a lluitar per l'ascens de categoria. A la segona catalana de futbol destaca el triomf del San Lorenzo 1-2 al camp del Joanenc i l'empat del Camparellà de casa a un gol davant del Castellà. També empata un gol in extremis amb segura victòria del Sant Cristòbal al camp municipal de Can Anglada davant del Joventut 25 de setembre. El conjunt agarenc porta 3 partits consecutius sense conèixer la derrota, tot i que dels 5 partits disputats fins ara només ha guanyat un. El partit contra els rubinencs no va ser fàcil. Carlos Esteban avançava els visitants en el minut 5 de la segona part, però un gol de Kiko a falta de 4 minuts per acabar el partit va salvar els mobles als parroquials. Aquí podem veure el gol de cap. Va ser un partit molt disputat, en què fins i tot el Joventut 25 de setembre hauria pogut portar-se el triomf, doncs semblava més a prop el 0-2 que no l'empat definitiu. El Sant Cristòbal és 11è a la classificació amb 6 punts. El pròxim dissabte visita el camp del Sant Quirze, quart a la taula. Quique Castro, entrenador del conjunt terrassenc, donava per bo l'empat davant els rubinencs. La pena ha sido que no le hemos dado continuidad a la primera media hora, que yo creo que nos hemos hecho dueño del partido y luego hemos pasado a jugar en largo y bueno, ya se ha complicado el encuentro, pero bueno, la verdad es que ha sido una pena no conseguir los 3 puntos aquí en casa, porque aquí en casa pues tendríamos que intentar sacar los partidos para adelante, pero también tengo en cuenta que el 25 de septiembre es un muy, muy buen rubén. I ara, moment ja per la informació de waterpolo. La divisió d'honor masculina de waterpolo començava amb bona nota per al Club Natació Terrassa. Tot i les renovacions a la plantilla, el conjunt que dirigeix Dida Covacho va treure un valuós empat d'una de les piscines més complicades, la del Centre Natació Mataró. El Club Natació Terrassa ha debutat amb un meritori empat a 6 a la piscina del Centre de Natació Mataró, a la primera jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo. Ricard Alarcón ha avançat als agarencs als 2 minuts, però l'holandès Robin Lindhout i Pau Schnitzler han capgirat el marcador. Abans del primer quart, Fran Sánchez, autor de 3 gols, ha tornat l'equilibri. En el segon quart, els de Dida Covacho no han trobat solucions per aturar el contraatac local. Víctor Fernández feia el 3-2 per als del Maresme, però la rèplica visitant ha arribat mitjançant Álvaro Granados. Marc Orbalán, abans del descans, ha donat un mínim avantatge als homes de Beto Fernández. El partit s'ha posat coll amunt per al Club Natació Terrassa en el tercer quart, quan Schnitzler situava el 5-3. Ha estat llavors quan ha arribat la reacció dels terrassencs amb un parcial de 0-3. 2 gols de Sánchez i un d'Òscar Aguilar situaven el 5-6. Schnitzler, però, privava els de Covacho de sumar els 3 punts. És un partit que ens ha costat molt poder entrar, sobretot a nivell d'atac. Hem estat en defensa, hem estat molt ordenats, però sí que és veritat que en atac, ostres, ens costava poder acabar d'entrar, buscar llançaments amb comoditat. El Mataró ens defensava molt bé i ens obligava a estar molt lluny, el qual els llançaments quan arribaven a porteria arribaven, ostres, allò amb poca potència. I després, allà a la tercera, la quarta sobretot, tenim aquell gol, que és un gol de sort d'aquests gols que entren poques vegades, que és al final de la tercera part, que aquest gol, clar, vulguis o no, a més d'entrar 5-3 a l'última part, entra 5-4, i clar, t'ha donat aquest plus, que és el que ens faltava, o sigui, poder fer aquest golet, que hem estat una part i mitja, crec, sense marcar, i ara que hem marcat aquest golet, doncs, bueno, vulguis o no, l'equip ha vist que sí que es podia, que sí que creien en ells, i bueno, ho hem intentat fins al final. El Club Natació Terrassa debutarà a casa aquest dimecres, en jornada intersetmanal, davant del Sant Andreu. En bàsquet, derrotes per a Club Natació Terrassa i per a Esfèrica en els derbis comarcals. El Natació perdia amb el Sant Cugat, mentre que l'equip de la Sagrada Família ho feia davant del Sant Quirze. Per la seva banda, el Sant Pere tampoc ha guanyat en caure davant de l'Ateneu Montserrat. El Club Natació Terrassa no ha sabut treure profit dels 2 partits seguits a casa i aquest diumenge ha sumat la segona derrota consecutiva a la Copa Catalunya. Ha estat davant de la Unió Esportiva Sant Cugat, amb qui ha caigut per 60-72. Tot i les baixes a la plantilla, els de Jordi i Associats han fet un bon inici de partit i han manat en el marcador gràcies als punts de Fàbregas, Sant Andreu i Retrés. Però a poc a poc els visitants han anat entrant en el partit, han incrementat la seva pressió en defensa i han frenat en sec l'atac agarenc.
El descans arribava amb avantatge per al Sant Cugat, 38 a 42. Ha estat en el tercer període quan la natació ha perdut totes les possibilitats de victòria. Només 7 punts en 10 minuts han estat una condemna per als locals, que han vist com el seu rival s'ha emportat el triomf. Ara mateix els terrassencs ocupen la 12a posició amb un balanç d'una victòria i dues derrotes. Tampoc han anat millor les coses a la primera catalana. L'Esfèric ha sumat la segona derrota consecutiva, la primera a casa, en perdre amb el Sant Quirze per 72 a 83. El conjunt de Joan Francesc Flumesta no ha sabut aturar el tir dels visitants, que al descans ja guanyaven per 15 punts, 33 a 48. La dinàmica no ha canviat a la represa i el Sant Quirze no ha deixat d'incrementar el seu avantatge en el tercer període. Només en els últims 10 minuts, l'Esfèric ha pogut reduir les diferències. Els agarencs són 11ens a la classificació. Per la seva banda, el Sant Pere ha perdut a la pista de l'Ateneu Montserrat per 57 a 55 i encara no coneix la victòria. I en categoria femenina de bàsquet, cara i creu per als equips agarencs. A la Copa Catalunya, victòria de la Joventut Esportiva Terrassa per 48 a 54 a la pista del CC de Barcelona. En canvi, a la primera catalana i després de l'exhibició de fa una setmana a Olot, aquest cop el Club Natació Terrassa ha sumat la primera derrota a la Lliga. Ha estat aquest diumenge al pavelló del Bonaire davant del Vilassar de Dalt per 49 a 62. El conjunt de Vicente Gómez s'ha trobat davant un dels equips més potents del grup i favorit a l'ascens. L'equilibri ha estat la tònica al llarg de tot el partit, però ha estat en l'últim quart quan les agarenques no han pogut contrarrestar el major encert en atac de les visitants. El Natació presenta un balanç d'una victòria i una derrota en aquests dos primers partits de Lliga. El terrassenc Joan Francesc Fondevila ha rebut el Premi Excel·lència en Comunicació TIC. El guardó, que atorga el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya, reconeix la seva tasca al capdavant del Centre d'Estudis sobre el Cable C-Cable. El terrassenc Joan Francesc Fondevila ha rebut el Premi Excel·lència en la Comunicació i la Divulgació TIC en la categoria Premsa Digital, que atorga el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya. El guardó reconeix la seva tasca al capdavant del Centre d'Estudis sobre el Cable, C-Cable, i el bloc científic Telecomunicaciones y Periodismo. És tot una visió holística que reflecteix que a partir de la qualitat i de creació de continguts molt ben elaborats hi ha un rendiment econòmic, no només supervivència, sinó rendiment econòmic i possibilitats lucratives clares per als mitjans de comunicació. Fondevila creu que actualment s'està vivint un moment de canvi que resulta apassionant per als professionals del sector. En aquesta vessant de social media, moltes vegades són continguts més modestos intel·lectualment o més moderats, però tanmateix aquí existeix un gran exerciment d'opcions d'ocupació i hi ha molta demanda per part del mercat. És una vessant que potser el gran públic desconeix, però és que tota empresa necessita divulgar per xarxes socials perquè si no el seu producte o servei no arriba al públic. El repte ara és conjugar les possibilitats de les telecomunicacions amb el seu ús social. Cal entroncar molt bé el contingut creat amb la banda ampla disponible del públic final. Potser el mitjà disposarà d'una connectivitat molt elevada, però potser el públic objectiu en una zona rural no en disposarà de tanta, i a partir d'aquí crear sinergies per tal que l'usuari final arribi a pagar d'alguna manera, encara que sigui indirectament, per aquells continguts. L'investigador defensa que periodisme i telecomunicacions són el binomi essencial per millorar la productivitat. Doncs tanquem ja aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.